moltes gràcies. Escolte, jo l'aerolínia ISA en la secció 16 jo no l'he vista. Sento-se, senyora Català, sento-se perquè el discurs de l'aerolínia ja molt van fer ahir, així que haver estat atenta i sento-se, senyora Català, perquè avui han vingut a parlar de les seues esmenes. I voldria començar el debat sobre les seues esmenes en allò que no està ni una sola matització al pressupost per a delictes d'odi, per a LGTBI, etc., per a inclusió, en definitiva, senyories. I això podria ser, per una banda, perquè no tenen cap aportació de millora al respecte, amb la qual cosa reconeixen i aplaudeixen aquest pressupost, o per altra banda, i és això el que em fa més por, pel desinterès en la matèria. I si anem als fets, a les lleis aprovades en aquest Parlament, com la llei trans, per la qual la transsexualitat deixava de ser considerada una malaltia, recordar que vostès votaren en contra d'aquesta llei. Aleshores, confirmem un altre cop que el Partit Popular segueix sent el partit conservador i ranci que tots coneixem, por mucho que sus líderes digan ahora de eso que hemos cambiado tanto. Mentira, mentira, vostès no han canviat, vostès segueixen sent el partit ranci que tots coneixem. I voldria seguir amb aquelles esmenes que són d'omplir papers i que no aporten res, i adreçar-me a les esmenes de joventut. Quina llàstima que tres quartes parts de les seues esmenes de joventut es dirigisquen a parlar de l'emprendedorisme entre els joves i no sapien encara que això va en la partida del Servoc, en el Pla Valent Joves o en el programa Jove Oportunitat i en molts esforços que se fan dia a dia per tornar a casa a tots eixos joves que s'exiliaren fugint de les polítiques del Partit Popular. No iban a ser turismo, senyories, no iban a ser un Erasmus, senyories, anaven a treballar perquè així vostès es gastaven lo seu i els nostres en Fórmula 1, visites papals i coses d'eixes que ja sabem quin camí porten. El Consell de la Joventut fa tot el que vostès ignoren les seues esmenes: formar, promoure un oci alternatiu, conscienciar la joves en el voluntariat, etc., per a evitar que ells i les joves hagin de fugir. Que vostès no tornen a la Generalitat i és cosa de la resta de grups que estem en esta cambra. Demanen en sus 112 enmiendas que es cobrisquen places, professionalitzar, diu vostè, demanen més professionals, i no han sabut llegir o no volen reconèixer que en este pressupost s'incorporen 606 treballadors i treballadores a treballar en equips de valoració de la dependència, en igualtat, en diversitat funcional, en majors i en gairebé totes les àrees. Vostès mantenen les seues esmenes no perquè tinguin raó, sinó perquè necessiten omplir i omplir fulls i papers i arribar així en el primer que vostè ha dit: hem presentat 102 esmenes. El que no diuen és en quantes d'elles s'enganyen i fan dels tarifos, senyories. I ja li vaig mostrar algunes en comissió, unes quantes que com a poc eren molt peculiars. Esmena 290. Vostès demanen en 1 milió d'euros per a gent d'igualtat. Línia que actualment està dotada amb 2,6 milions d'euros. Retall del Partit Popular en el pressupost. Alzheimer. Vostès estan demanant 300.000 euros i la consignació actual de la línia és d'1,5 milions d'euros, un 3,45% més que l'any passat. Retallada del Partit Popular a l'Alzheimer. Se n'adonen, senyories, se n'adonen. A veure si es queda clar una cosa: este no és el pressupost de les retallades, este no és el pressupost que feia el PP. Vostès ja no manen. De fet, senyories, la secció 16, la d'igualtat i polítiques inclusives, és la que més puja de tot el pressupost del 2018. Un 14% respecte al 2016 i el doble, justament el doble que el que feren vostès en el 2011 en plena crisi. Contra això ja poden despoticar i desganyitar-se, senyories, que no tenen raó. Demanen l'increment de prestacions per acolliment del menor. I sap vostè? Aquesta línia s'incrementa de base, com a poc, entre 14 i 16 euros per dia i menor. Molt lluny del que vostès gestionaven quan no arribaven als 4,5 euros dia i menor. No estan vostès capacitats per a donar lliçons en menors, ni tampoc estan vostès capacitats per a donar lliçons en pobresa material severa i ajudes per a les famílies en període estival. Senyories, i què passa en Pasqua? Què passa en Nadal? Què passa la resta dels anys? Al llarg de tots aquests anys vostès encara no s'han enterat que les persones necessiten de menjar tot l'any i tots els dies, senyories. Vostès això encara no ho saben. El millor
que vostès podrien fer contra la pobresa material severa, senyories, seria aprovar este pressupost amb 88 milions d'euros per a renda valenciana d'inclusió. I si hi ha que vostès no recolzarem amb els seus vots. I en igualtat, què demanen en igualtat? El mateix de sempre, empreses, empreses i empreses. La majoria de les seues esmenes són per ajudar a empreses i se n'olviden de les dones. Totalment, se n'olviden de les víctimes de violència masclista i anteposen la vida laboral a la familiar en les seues esmenes, en la 242, en la 259 i en la 271. I no és això, senyories, no és això. Volem que la vida familiar i la corresponsabilitat encaixen en la laboral, però que prime el benestar de la persona per davant del de l'empresa. I això vostès no ho tenen gens clar, ni tampoc saben on acaba el públic i el privat. 4 milions d'euros en igualtat que detrauen de treballs en altres empreses. Treballs en altres empreses que inclouen el manteniment dels centres d'acollida de dones, que inclouen la contratació dels pisos tutelats. D'ahí és d'on vostès detrauen. I saben per a què? Saben per a què detrauen vostès 1,5 milions d'euros? Per a rehabilitar edificis en ruïnes, edificis privats i buits o en majors, per a arreglar centres que no són de la Generalitat, com els que acaba de demanar per a rehabilitar en Oriola, per això de presentar moltes enmiendes i fer com supiéramos de què va esto. Vostès s'han arribat a inventar centres d'acollida de menors que no existeixen. I han ofès a les persones amb discapacitat anomenant-los minusvàlidos quan reclamen que arreglen unos aseos en una piscina. Eixes són les seues grans contribucions a este pressupost, senyories. Però si una cosa vostès es caracteritzen és per la mania que tenen de demanar nominatives per quedar bé. Perquè d'aixes 112 enmenes que vostès presentaren, la majoria són per a demanar línies nominatives allà on vostès es convé, perquè, oiga, no traten a totes les entitats per igual. Resulta que en les seues esmenes 273, 274 i 275 demanen llevar les línies nominatives i tirar-les a concurrència competitiva. Saben, aquí estan demanant que vagi a concurrència competitiva, segons vostès, els ajuntaments. Vostès el municipalisme se l'han passat pel forro. I miren, miren, als ajuntaments es va prou bé sense vostès, senyoria. Ajuntament de Torrent, per si li sona, pressupost del 2015, 316.000 euros. Pressupost del 2018, l'actual, que aprovem avui, 849.000 euros. O uno de la meva comarca, mire, ja sap que a mi m'he tirat cap a casa, de la Vall d'Uixó, per si coneixen aquest ajuntament. Pressupost del 2015, 148.000 euros. Pressupost 2018, 604.000 euros. Com veuen, aquests ajuntaments no els troben a faltar, ni allí ni al País Valencià. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyoria. Bé, senyora Català, segons les meves dades, l'estat d'execució del pressupost en aquesta secció, la de polítiques d'inclusives i igualtat, és de més del 80% de mitja. És la meva paraula? Són les meves dades contra la seva paraula. Senyories, mentir a l'opinió pública, maquillar contes i que després ens vinguin multes d'Europa i negar les evidències és allò que el Partit Popular és un expert. Així que no en cap cap dubte de que les meves dades tenen més valor que la seva paraula, senyora Català. Avui no m'ha parlat vostè de renda valenciana d'inclusió, mentre que en la comissió vostè va tindre la delicadesa de recomanar-me un article que s'havia publicat en el País. Vostè me va arribar a dir, sé que no se'l llegirà i si se'l llegeix veurà que tinc la raó, però no me la donarà. I jo, mire, jo m'he llegit l'article i ara sí que vostè m'ha confós i ja no sé de quin bando està vostè, perquè anem a veure aquest article. Podem llegir coses com los tópicos, no hay que dar dinero en efectivo a los pobres porque se lo gastan en bebidas o en recargas de móviles. Hemos oído comentarios como estos en infinidad de ocasiones y sin embargo se acercan poco a la verdad. Son los mitos de la lucha contra la pobreza, ideas erróneamente preconcebidas que engañan, que empañan la realidad y ocultan los éxitos de muchos de estos programas. Señoría, senyoria, els està descrivint. Eren vostès els que deien en aquestes corts que els pobres se gastaven el diner en teles de plasma. Li canvia a vostè lo de teles de plasma. Pues recarguen el mòbil i estan vostès retratats. Si parlen de vostès en aquest article, parlen de vostès i sus idees erròniamente preconcebidas. Oiga, aquest article és un cant a la renda valenciana d'inclusió de la que avui vostè no ha volgut parlar, a la que vostès
no donaran el seu vot afirmatiu. Què m'està contando, senyora Català? Què m'està contando? En fi, senyora Català, jo per acabar sols voldria tindre el mateix detall que vostè va tindre en mi a l'hora de recomanar-me un article i una lectura, i vaig a recomanar-li una molt, molt recent. Si em permet, li citaré el diari de la meva zona, el Mediterrània, i li donaré també la data, 13 de desembre del 2017. I el titular li llisca la mateixa. La dependència tilda el PP de buitre per su gestió anterior. I continua. La plataforma de dependència de Castellón ha dirigido una dura carta a la síndica del Partit Popular, María José Català, ya la llevada a vostè, això no tiene la culpa, a la que pide que si tiene algo de integridad deje de ofenderles hablando sobre dependencia, ya que el daño que ha hecho el PP la deslegitimita para hablar de esta cuestión. Yo no cal que ni parle de dependencia, ya le han contestat. De res, senyora Català, de res. Moltes gràcies, senyora Salvador.